Anem a començar ara el nostre breu repàs a les principals característiques de Classroom. Una vegada que hem iniciat la sessió, ens assegurarem que efectivament hem entrat en el compte corporatiu del nostre FI a la nostra FIA. Una vegada fet aquest pas, pitjarem en els nou botons que tenim a la vora la icona de la nostra inicial. Pitjarem damunt aplicacions de Google. Aquí teniu tot un recull d'aplicacions que Jesuit for Education ofereix als centres de manera gratuïta. Farem clic a damunt Google Classroom. Com és la primera vegada que entrem a l'aplicació, ens demana que confirmem les nostres credencials. Pitjarem Continua. I aquí ve una passa molt important. Heu de triar l'opció el perfil d'alumne. Com podeu veure, aquest alumne ja té pendent una convidada d'entrar en el curs de segon C d'Educació Primària. Pitjaríem Entra. Una vegada dins el Classroom, ja podem veure que tenim disponibles el tauler d'activitat, treball de classe i una pestanya anomenada Persones. Anem a començar amb una tasca molt senzilla. Pitjam damunt Persones i vendríem a enviar un correu electrònic directament en el tutor del nostre grup. Pitjam damunt l'icona del correu electrònic i fixeu-vos que se mos obri una nova finestra, una nova pestanya de Gmail a través de la qual podrem enviar un correu electrònic en el tutor o la tutora del nostre fi o de la nostra fia. Recordeu que és molt important posar assumpte en el correu electrònic per evitar que entri a dins el correu brossa. Una vegada que heu emplenat l'assumpte i el cos del missatge, podeu fer clic a enviar.